El club de futbol Gavà no podia començar el 2010 de millor manera, i és que ahir, en el primer partit de Lliga de l'any i el darrer de la primera volta aquesta temporada, els de Jaume Bonet van aconseguir una important victòria davant del Terrassa. L'equip blaugrana va posar-se per davant del marcador amb un gol matiner i podia haver golejat els del Vallès, però després de perdonar-ne unes quantes i trobar-se reiteradament amb Miquel Àngel a la porteria rival, el Gavà fins i tot va acabar patint en els darrers instants de l'enfrontament. Al final 2-1 al marcador i 3 punts molt importants amb els que el Gavà ja en suma 11 i s'apropa una mica més als llocs de permanència. 7 de 9. Aquests han estat els punts aconseguits pel Club Futbol Gavà en els darrers 3 enfrontaments de Lliga. I per tal de tancar la primera volta i començar l'any amb bon peu, els 3 darrers punts se'ls va sumar ahir mateix vencent el Terrassa, un rival directe en la taula i que actualment no passa per un bon moment. A la primera part, el Gavà va dominar el partit i va portar la iniciativa. Tan sols passaven 7 minuts de l'inici del maig, quan Céspedes s'inaugurava el marcador després d'una gran jugada col·lectiva. Després del gol van arribar innumerables arribades a porta de l'equip blaugrana, però quan no perdonaven el segon, es trobaven amb una mà miraculosa de Miguel Ángel. El porter del Terrassa va aconseguir treure d'entre els 3 pals fins a 6 pilotes que ja eren mig gol. A la segona part, el Terrassa va sortir disposat a empatar el partit, però en una jugada que en un principi semblava inofensiva, Manteca va creuar l'esfèric per fer el segon. Semblava que aquest era el gol de la tranquil·litat i que el partit ja estava sentenciat, però el Terrassa va reaccionar i en una de les seves arribades a porta, el juvenil Josep va aconseguir reduir distàncies amb una gran rematada. Disposat com estava el Terrassa a aconseguir l'empat, el Gavà va tancar-se i els darrers minuts del partit fins i tot van ser agònics pels de Jaume Bonet. L'equip blaugrana, però, va mostrar-se ferm en defensa i va aconseguir mantenir el 2-1. Aquest partit es podia haver acabat als 15 minuts de la segona part i en canvi els últims 5 minuts han patit com mai, jo diria, no? Perquè veus la victòria molt a prop i ells han tingut les seves ocasions també, no? És una llàstima perquè era un partit per golejar inicialment, ¿no? Y han patit fins l'últim moment perquè no ens empatessin. La primera parte, sobre todo, creo que el equipo ha salido muy bien y quizá lo más justo hubiera sido irnos 2-3-0 en el marcador, pero el fútbol es así, cuando perdonas, luego la segunda parte, a raíz del 2-1 de ellos, pues la verdad que han apretado y hemos terminado, como bien dice, sufriendo mucho, pero bueno, la verdad que al final lo importante era no ir los 3 puntos y por lo menos coger un poquito de aire y seguir para adelante. Aquests 3 punts són molt importants per l'equip blaugrana, que en els darrers enfrontaments s'ha anat acostant cada cop una mica més als llocs de permanència. L'objectiu al final de temporada, eludir el descens. L'objectiu la propera jornada, tornar a vèncer la Bòbila en el primer partit de la segona volta davant un altre rival directe a la taula, el València Mestalla.